Els artesans de Gràcia tenen un nou espai per mostrar la seva feina. D'una banda, venen els seus productes i de l'altra, fan tallers per ensenyar el seu ofici. Es tracta del taller dels oficis de l'Associació d'Artesans de Gràcia. La gent tingui un lloc on conèixer els diferents oficis, tant arrel de cursets, com veure els exposats i poder-los comprar al preu de l'artesà. Que estiguem tots junts trobo que és una cosa més encertada, no? Perquè així de pas pues, la gent que passa pel carrer ja ens no coneix només amunt, però ens coneix als 20. La Begoña Cabero es dedica a l'enquadernació artesanal, un ofici que està desapareixent. Ara, gràcies al nou local, ha pogut fer un petit tastet de la seva feina amb un dels tallers que han organitzat. Enseño a encuadernar de una forma totalmente artesanal. Entonces, somos muy pocos. Es un oficio que se está perdiendo, la gente lo desconoce, hay gente que desconoce este oficio. Tot i que el taller dels oficis té pocs dies de vida, està actiu. Amb la mirada posada a la campanya de Nadal, han organitzat el Mercat d'Art i Artesania que durarà fins al Dia de Reis. Petites, o sigui, obres d'art en petit format i llavors que aquí la gent pugui trobar coses fetes aquí a casa nostra, que sàpiga que regala una cosa que està feta amb ànima, no?